Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. A Catalunya ja tenim la nostra pròpia loteria de Nadal. Aquesta rifa se sortejarà coincidint en Cap d'Any, el 31 de desembre. Serà el primer gran sorteig de la nova loteria catalana i a principis d'octubre ja es podran començar a comprar els bitllets a més de 25.000 punts de venda, entre els quals els 2.200 establiments autoritzats que ja venen loteries catalanes, com la 649, el Trio i la Loto Ràpid, entre d'altres. La grossa de Cap d'Any de la loteria catalana treu a la venda 100.000 números, del 0 al 99.999. Hi haurà 30 sèries de cada número i el bitllet costarà 5 euros. Cada número sencer, per tant, té un preu de 150 euros. En total, aquest sorteig posa a la venda 15 milions d'euros, dels quals, un cop deduïdes les despeses, un 70% es destinaran a premis i la resta, un 30%, tal com marca la Llei de Jocs i Apostes, aniran a programes socials de la Conselleria de Benestar Social i Família, en concret a benefici de la infància. 20.000 euros per cada euro jugat es podran guanyar en la grossa de Nadal i la de Cap d'Any i tindrà les mateixes condicions fiscals que la de l'Estat, és a dir, un 21% d'impostos a partir de 2.500 euros de premi. Amb el nou sorteig del 31 de desembre, juntament amb la grossa de Sant Jordi, la grossa de Sant Joan i la grossa de la Diada, la Generalitat pretén augmentar els ingressos en concepte de joc, que no han deixat de disminuir des de que l'any 2007 va començar la crisi. El descens té una repercussió directa en els programes de benestar.